Les cases rurals a la Catalunya central van penjar el cartell de complet durant el cap d'any. Al Berguedà i al Solsonès les reserves per Nadal també van ser bones, arribant al 90%, mentre que a l'Alta Noia van fer el ple. Al Berguedà la mitjana d'ocupació durant cap d'any va ser del 100%, com és habitual per aquestes dates, mentre que per Nadal ha sigut fins i tot millor que abans de la pandèmia, arribant al 90%. Malgrat aquests bons resultats, durant el pont de la Puríssima, les reserves van ser un pèl més baixes que altres anys i, per tant, el balanç final del desembre serà similar al d'abans de la pandèmia. Pel que fa al perfil, la majoria són de Catalunya i d'àmbit metropolità i el nivell de fidelització és d'un 50%, amb clients que repeteixen d'altres anys. Una situació molt similar és la que es va viure als establiments del Solsonès, amb un Nadal al 90% i un cap d'any en plena ocupació. Per contra, també el pont de la Constitució va costar molt més d'omplir perquè eren molts dies, seguint la tendència dels últims anys. El perfil dels visitants ha estat molt heterogeni, des de grups d'amics, passant per famílies grans o també una parella amb fills, tots, a més, procedents de diferents punts de Catalunya. Pel que fa a les reserves a la Badia de Montserrat, l'ocupació ha estat força alta, destacant el 70% la nit de Nadal a l'hotel Abad Cisneros i a les cel·les Abad Mercet. La resta de dies la mitjana s'ha situat entorn del 50%. En relació amb els visitants, el balanç del 2022 és d'1,6 milions de persones i durant les festes de Nadal hi ha hagut una afluència important, tot i que les xifres encara no estan al nivell del 2019, que va ser un any molt bo. On van penjar el cartell de reserves completes va ser a les cases rurals de l'Alta Noia. De fet, hi va haver peticions d'allotjament que no es van poder atendre per l'alta demanda. El perfil majoritari eren grups de familiars de diferents punts de Catalunya. Conscients que és difícil trobar allotjament per aquests dies, alguns ja han fet reserva per Nadal o cap d'any de l'any vinent.